plantar-hi el seu penó. Bandera de Catalunya, Catalunya i Aragó, i acuden abats i bisbes, nobles feudals i prohoms, i tots ells s'adaleren a donar al rei suport. Bandera de Catalunya, Catalunya i Aragó, si n'hi van de totes bandes, des de l'Ebre al Rosselló, són els soldats d'Empúries els qui posen més bravó. Bandera de Catalunya, Catalunya i Aragó. Barons, bé sabeu el mal i el dany que el rei mallorquí fa cada dia a la meva gent. Jo li he tramès missatge, però ell no m'ha escoltat per res. Per això jo tinc en cor i en voluntat que aquí sigui decidit que si vosaltres m'hi voleu ajudar, prenguem la ciutat de Mallorca i tota l'illa. De manera que el que em respongueu, Déu sigui lloat i tots vosaltres i jo beneficiats. Senyor, el que heu dit mostra que sou home de gran valor i que basquegeu per donar profit i honor a la vostra gent i a tota la cristiandat. I voleu així venjar els danys que han rebut els vostres vassalls dels seus enemics. Per això, és ma fe que Déu us ha donat un cor tan gran que us ajudarà. I tots nosaltres hi hem de dur tota la força que puguem. Pel que fa a mi us dic, iré amb vos, manaré 20 cavallers, valents i abrivats, destres en l'art de la guerra, i tants homes de muntanya i de mar com calgui, que de tots ells me'n faré càrrec mentre serem allí, i no hauré de tornar fins que vos ho maneu i sigui conquerida aquella terra. Guard sigui Déu, que aquest ardit posar més en el cor, i que sigui el seu plaer que ell ens deixi acabar a honor sua i de tota la cristiandat. He promès-vos, senyor, que jo iré amb 30 cavallers i 300 servents. I donaré bon sol i nutriment tot el temps que hi estarem. I jo no em retiraré fins que la ciutat i tota l'illa hàgim conquerit. Senyor rei, el que heu començat és cosa fàcil de fer i de portar a bona fi, car és obra de Déu i els vostres vassalls en són alegres i de gran voluntat. Us prometo que hi aniré amb 10 cavallers, bons i ben aparellats, i els pagaré la soldada, i prou pa, vi, carn i civada. I també hi manaré molts servents bons, per terra i per mar, escuders i altra campanya, al meu servei i els dels meus cavallers. Senyor rei, jo no portaré tants cavallers com ells, però hi vindré amb una galera armada i 5 cavallers aparellats.
Senyor rei, el que ens proposeu no sembla pas que sigui cosa que se us acudeixi ara, sinó que el porteu com un destí del vostre llinatge. Això em fa molt content. Ho teniu molt ben planejat. I vindré amb 80 cavallers, 20 ballesters a cavall i 1.000 servents. I al meu càrrec prenc llur nodriment i soldada.